parece que no us hago bien, saps? Un poc este niño, no? No, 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 no. Porque l'inversa sí és més. De les teves, potser vam fer créixer la mesa. Era molt transparent, podíem veure si el feien créixer més dia que més. Si aquest va ser el primer creixement, però clar, evidentment està aquí ja, però vam fer més un altre perquè sí, a la nevera 2 graus, temperaturan bien a 22 i a 26 a l'estiu. La massa, així se teníem fos, igual teníem més veus Sí, l'Olímpic serà... el que vam fer va ser, això va ser el corrent elèctric, va ser el corrent elèctric cada 5 minuts, després cada 10 anàvem observant el regle del sistema. I vam veure que el corrent elèctric és del gent més capaç de de la mateixa mida. S'està gravant tot, després ho sabrà tot l'institut, clar que sí. No, te grabas, te hacen fotos I que ho sàpiga que subpetjarem a la pàgina web perquè ho tingué tot. Que en vez de pensar en això, pensava que no era que no sé el programa, O sí? No, sí que ho és, però no para. Això és perquè, clar, nosaltres no li donem importància a les cristalls. I mai hi ha una cosa que venen, per exemple, nois i noies escolaritzats a altres països i nosaltres el que fem és que a l'institut que veiem molt ells i després o ajudem a escolaritzar els nens o tractem a l'autorització. I ara